Espurnes d'arxiu. El doctor Sayé i la lluita contra la tuberculosi, 1918-1936. L'any 1918, el doctor Sayé, fill i germà de morts per tuberculosi, rep l'encàrrec de recollir informació sobre la presència de la malaltia a Catalunya per part del Servei d'Estudis Sanitaris de la Mancomunitat. La importància i consistència de les dades obtingudes portarà a la creació, l'any 1921, del Servei d'Assistència Social dels Tuberculosos de Catalunya, dirigit pel doctor Sayé. El fons dispensari Dr. Lluís Sayé, dispensari antituberculós, conté taules i gràfiques sobre mortalitat per tuberculosi a Catalunya. A les 4 províncies catalanes i a les principals ciutats del país, entre 1901 i 1919. També conté estadístiques, resums i estudis sobre vacunacions amb BCG Catalunya entre 1935 i 1947. El president Macià va visitar les obres del futur Dispensari Central Antituberculós de Barcelona, inaugurat el 1937. El doctor Sayé, exiliat des del 1936, ja no el pogué dirigir.